Hola, molt bon dia. Josep Maria Ribas, el candidat a la presidència de l'MD de Bellaterra per una nova formació, Bellaterra Endavant. Enginyer industrial de formació, apunta que la seva especialitat és l'organització d'empreses i es dedica professionalment al màrqueting i la comunicació, des d'on ha impulsat iniciatives mediambientals com l'Associació Casa Bioclimàtica o la plataforma Zero Emissions Objectif. Assegura que els seus valors passen per la família i la feina ben feta i destaca que Bellaterra és el poble de la seva vida, subratllant que durant 8 anys ha presidit la Unió de Veïns de Bellaterra i ara vol ser el president de la seva MD i per això es presenta en aquestes dues urnes que hi ha a Bellaterra. Una és per escollir els representants de Bellaterra a l'Ajuntament de Cerdanyola com la resta del municipi. D'aquí també surt la representació que hi haurà de les diferents forces a la Junta Veïnal de l'MD i un altre és per triar de forma directa el president de l'AMD. En aquest cas, un dels candidats és Josep Maria Riba. Josep Maria, molt bon dia. Molt bon dia i encantat de ser aquí. Gràcies per convidar-me. Per què donar aquest pas de la Unió de Veïns a optar a la presidència de l'AMD? Bé, sí, és una pregunta que em fan moltes vegades. La veritat és que ja portava també 8 anys a la Unió de Veïns i, com sempre es diu, és bo donar relleu també, no? Perquè potser ja et comences una mica a encallar o a faltar una mica de frescura. I aleshores ha coincidit que durant aquests anys he trobat molta mancança en poder treballar plegats amb el govern actual de Ramon Andreu i Gent per Bellaterra, perquè potser per la majoria absoluta que han tingut i el tarannà doncs no comptaven pràcticament amb la Unió de Veïns, i més aviat ens veien gairebé com a competidors que no pas com a col·laboradors per lluitar per una Bellaterra millor que fa molta falta. Aleshores això va fer que en un moment donat, i degut també molt a que alguns membres de la Unió de Veïns m'ho deien, escolta, agafeu força política, agafeu força perquè si no així, molt bones intencions, es fan cosetes com a Unió de Veïns però no avancem. I amb aquesta convicció i una situació professional meva també i personal que ara em pot permetre dedicar una bona part majoritària de la meva dedicació a aquest tema si guanyem, vaig fer un canvi de xip i de dir, ostres, doncs potser sí. I donat que a Bellaterra costa molt trobar veïns que vulguem fer aquesta tasca política, perquè la veritat és posar-se amb un jaleu que no tens per què. Sí, posar-se a la graella. Et poses a la graella, et poses a buscar-te problemes, però també alguns que som d'aquesta mena una mica estranya, de voler pensar que el servei públic i donar satisfacció a un poble que ha sigut el teu poble de tota la vida i que encara està encallat i encalladíssim, que hi pots fer alguna cosa, perquè ho has fet quan has estat presidint altres associacions, que jo he presidit l'associació professional a la que està el meu sector, l'associació Casa Bioclimàtica, que vam fer molt impuls a les vivendes bioclimàtiques d'Espanya. Bé, ja aquest tarannà el tinc i vaig dir, doncs vinga, aplica'l, potser sí. I aleshores per això vaig fer aquest pas. Com que ara visible d'un equip, evidentment Josep Maria Ribas presenta aquesta elecció directa de la persona que hagi d'ocupar la presidència de l'MD els pròxims 4 anys, però també Bellaterra Endavant es presenta, diguem-ne, a l'altra urna. Com definiria o com explicaria a la gent que ens escolta què és l'equip que l'acompanya? Bé, l'equip que m'acompanya la veritat és que és molt transversal, plural, fins i tot paritari, perquè hem volgut que hi hagi aquesta representació, que no hi hagi tanta ideologia marcada com recollir moltes vessants de Bellaterra, totes preocupades per fer aquest canvi que creiem que necessita Bellaterra i també amb una formació adequada, que cadascú pugui aportar. Si hi ha algú tenim a Bellaterra és molt talent, a tots els pobles n'hi ha, però en aquest cas nostre hi ha molt talent que està a Bellaterra visquent tranquil·lament, però que si li demanes en un moment donat consell, si li demanes en un moment donat alguns contactes, és un potencial que tenim molt gran, que no s'ha aprofitat precisament en prou mesura. I llavors, una part d'aquest talent els hem animat, i per això tenim més de 50, tenim, em sembla ara, uns 54 afiliats, i llavors hi ha els simpatitzants, que alguns no s'han volgut afiliar per allò que a vegades això d'afiliar-se a un partit, però tenim molta gent que són els que ens han fet les aportacions econòmiques per poder fer ara la campanya, que estan molt amb ganes de fer aquest canvi. Llavors no ha estat gaire difícil ni trobar un equip que formés el nucli executiu, que són bàsicament 11 persones. I tampoc ha costat massa fer la llista de candidats, perquè molta gent s'ha brindat, i la llista aquella dels famosos 25 més 5, no ha estat gaire difícil.
perquè hi ha moltes ganes per part d'un nucli molt important de Bellaterra de fer aquest canvi. Vostès posen especial èmfasi en el fet de que no són un partit polític tradicional, no tenen aquesta relació estructural o estatutària amb altres formacions polítiques, però sí que és cert que tenen el suport de Junts. Bellaterra Endavant és Junts, amb un altre nom? No. O sigui, nosaltres el que sí vam pensar des d'un bon principi, primer, que calia crear un partit per estar amb les mateixes condicions que gent per Bellaterra, perquè si no, com a plataformes veïnals i així, no, anem a fer un partit perquè així, tal com està muntat el sistema, si no, no tens accés al poder. I un cop aconseguit això, el segon era les dues forces polítiques principals a Bellaterra, a part del que governa, que són Esquerra i Junts, parlem amb ells per si els hi sembla bé no presentar presidenciable perquè així es concentrem i no hi hagi tanta fragmentació. I així vam estar parlant, bàsicament amb aquestes dues forces, que són les més importants a Bellaterra de les darreres eleccions, i amb Junts vam trobar que els hi va semblar bé, fins i tot sacrificant que poguessin tenir més vots a Bellaterra si portaven un presidenciable, com havien fet sempre, i amb Esquerra, que semblava que també, a darrera hora, no va poder ser perquè Esquerra va voler fer com una fórmula que a Valldoreix funciona, que és allò d'una plataforma conjunta, que jo deixés de ser, diguéssim, el de Bellaterra Endavant, per ser de tots, era complicat. I tota la gent que s'ha estat col·laborant molt amb Bellaterra Endavant, i posant-hi diners, tot això, de cop i volta, doncs, no, escolta, el Josep Maria, que és el que estic, òbviament, perquè em toca al davant, tibant, ara deixa i és de tots. Però i és de tots, com serà això? I amb quin nom? I es va començar a complicar. I molta gent va dir, escolta, això teòricament sí que suma, perquè, esclar, si tots o la majoria, perquè tots no haguéssim sigut. Segur que hagués hagut algun partit que no hagués entrat. Es va començar a complicar. I aleshores els hi vam demanar que fessin el mateix que Junts, que és a dir, senzillament no presentar presidenciable i, a canvi, fer un acte a Bellaterra perquè es manifestés això, que és el que vam fer en aquell acte que va venir fins i tot el senyor Trias, que això va ser, bueno, doncs mira, perquè va venir, fantàstic. Volíem el mateix amb Esquerra i Esquerra no va voler, va semblar que aquesta fórmula no li agradava, però nosaltres amb Junts no tenim cap tipus d'aliança. El que hem tingut és, bueno, el que també buscàvem amb Esquerra, una afinitat per dir, escolta'm, convé ara fer el canvi a Bellaterra per davant de tot. Si perdem uns quants vots a Bellaterra, a Junts han considerat que no els importa, perquè la causa de fer un canvi a Bellaterra és prou bona i important. Per Esquerra no. Crec que volen molts vots per Cerdanyola i al final això és el que ha manat bastant. Creu que ara és el moment, que ara hi ha la possibilitat real de fer un relleu a la presidència de l'EMD? Recordem que Ramon Andreu és president de l'EMD de Bellaterra des que es va constituir aquesta institució. Vostès, de fet, fins i tot impulsen a les xarxes un hashtag de Adeu Andreu. Aquesta possibilitat creuen que és real? Molt real. Tenim uns comentaris, allò que en anglès es diu uns feedbacks, perquè parlem amb molta gent, també estem en el comerç, els restaurants de Bellaterra, i hi ha molta gent que pensa que és el moment, que tants anys no és bo, que Bellaterra no ha millorat tant, és que si diguessis és que hi ha una presidència d'algú que ho està bordant, que sempre ho ha fet molt bé, i per tant que segueixi. No hi ha aquesta sensació, i especialment no hi és entre els que es preocupen per temes de Bellaterra. Sí que hi ha una part de Bellaterra que és gent que només va a dormir, que no escolta la ràdio de Cerdanyola, ni es llegeix a la premsa local, ni es preocupa gaire. Aquesta gent, quan arriba el dia de votar, bastants volen votar perquè són gent d'un nivell socioeconòmic alt, que diuen, home, potser sí que hem de votar, i llavors s'interessen. I normalment ha guanyat allò de qui és el d'aquí. Doncs mira, només hi ha gent per Bellaterra i el Ramon Andreu, doncs vinga. Però aquest any no, aquest any hi som nosaltres també. Tot i que ja s'encarrega, la mesura que pot, gent per Bellaterra, de dir que nosaltres no ho som perquè ens hem aliat amb Junts, cosa que és falsa. Aleshores, com que molta gent ja ho veu, que no va per aquí la cosa, ens donen molta esperança i no tenim un sondeig, i això que jo soc del món del màrqueting i faria estudis, però esclar, tampoc tenim tants diners com per a més fer estudis, i si jo faig un estudi ha d'estar molt ben fet. No val allò, un xafardeig, perquè et pot despistar més que guiar.
però estem bastant convençuts, i jo el primer, de que guanyarem aquest cop. De fet, vostès diuen que un president de l'MD com a molt ha de tenir 2 mandats. Sí. Clar, això es diu quan s'està fora. No, ho tenim aquí, És El programa perquè de Bellaterra Endavant ho diu, per això ho pregunto. Vostè li agraeixo molt que s'hagi llegit el programa, perquè tenim un programa de 25 pàgines i 20 punts i més de 100 punts concrets. Ens l'hem treballat molt durant molts mesos, aquest programa, i efectivament en el punt 20 diu la limitació de mandat. Però és que, a més, en aquest cas meu, personal, jo tampoc no crec que sigui bo, i m'hi comprometo, i davant de vostè i de tots els oients ara, de Ràdio Cerdanyola i de Bellaterra i tots els veïns, que no faré més de 8 anys. Espero poder-ne fer 4, si m'ho mereixo, i seguiré. Si no, doncs, que vingui un altre. Si és que l'important és que aconseguim coses que no serà gens fàcil, perquè ja sabem que el context i la situació envers l'Ajuntament de Cerdanyola no ha sigut mai fàcil, i no ho serà ara tampoc. Però vaja, és més, potser anem a Sant Cugat, però bueno, no m'adavanto, que vostè ja em preguntarà coses d'aquestes. Per tot això ja li preguntaré. Ja m'ho preguntaré, no m'adavanto jo. Els 8 anys són segurs, això és el que li vull dir. El 28 de maig, a no ser que alguna candidatura obtingui la majoria absoluta a l'Ajuntament de Cerdanyola, el 28 de maig no se sabrà encara qui és la persona que ocupa l'alcaldia de la ciutat. Això s'haurà d'esperar fins al dia 17 de juny, quan es faci la investidura, però el dia 28 sí que se sabrà qui és el president de l'MD de Bellaterra. Quina seria la seva primera decisió si aquella nit ja l'escrutini a Bellaterra diu Josep Maria Riba és el president? És molt bona pregunta, la veritat, aquesta no me l'havia pensada. Perquè després de l'esforç que hem fet, el primer que farem és celebrar-ho amb els que estan donant suport, i la família. Però la primera decisió que faré jo crec que és pensar molt bé com entrar a conèixer els entrefils de la MD, que no els coneixem, perquè no hi ha hagut prou de transparència, no sabem ben bé. Ha millorat una mica en aquesta darrera legislatura, però seguim sense saber molt on estan els diners, l'estructura, les funcions que té cadascú. Ens és molt difícil de saber, i jo, com que tampoc, jo soc empresari, i ara m'hi poso, sí que he estat en el món de les associacions i per tant hi estic a prop, sé que com a empresari em costarà el tema burocràtic excessiu, però jo vull saber com està la situació, o sigui, tenir una auditoria, per dir-ho d'alguna manera. No sé si serà d'entrada una auditoria pròpia, sense gastar-nos diners ja amb l'auditoria, però sí de veure com està tot, el primer. Parlant de diners, vostès tenen un comentari molt cruifista, per dir-ho d'alguna manera. El Cruyff deia allò de el dinero en el campo i no en el banco. Vostès diuen diners als carrers i no als despatxos. Què significa això? Bueno, això, com també expliquem en el programa, pels números que tenim, que ja han publicats del 2022, doncs un 32% del pressupost de la MD és el que realment va a el que entenem nosaltres pels carrers. Pels carrers no vol dir només arreglar voreres o tenir l'espai públic net, sinó també vol dir les festes, cultura, que també estan al carrer. Clar, un 32% ens sembla molt poc, perquè esclar, vol dir que l'altre 68% va amb totes les altres tasques que són de personal, d'administració, de jurídic, etc. I aleshores què ens trobem? Que els veïns el que et diuen és que no notem aquí els diners. I per tant, això li hem de donar un canvi. Hem de mirar d'estratar el màxim possible i fer-lo més eficient possible l'estructura de costos fixes i, en canvi, ajudar a incrementar la de despeses que llavors es noten, amb papereres, amb més neteja, amb tot el que calgui que prioritzem, però que es noti més, perquè si no, la sensació que ja hi ha molts bellaterrencs és que llavors aquesta MD no serà un forat, o sigui, és un forat negre administratiu que s'ha creat ara, que dona feina a uns quants i negoci amb uns altres, però que aquí no ho notem, que potser estaven més bé quan això eren diners que anaven a les associacions veïnals i entitats que ho feien directament, i pel mig no hi havia tota aquesta burocràcia que ho ha inflamat. Així estem en un punt molt complicat, perquè aquesta MD, que ni té gaire competència, però que en canvi gasta molts diners, no ens serveix prou als veïns. Llavors, o li donem més contingut i aconseguim més competències i aconseguim més diners per fer-ho bé, o, no sé, qüestionem-ho.
Bellaterra tampoc és un tot homogeni com de vegades es pot pensar. Hi ha diferents sectors a Bellaterra. El més clar, evidentment, és el de Turó i el Sant Pau, però tampoc és el mateix Terranova que la plaça del Pi, per exemple. Hi ha actuacions específiques que creuen que s'han de fer en les diferents parts de Bellaterra? Sí, home, vostè ha comentat ara el Turó de Sant Pau, que també tenim en el programa un especial dedicat al Turó de Sant Pau i que demà hi anem a fer allà també una presentació del programa, un meeting, que es diuen. Aleshores, esclar, ja hi ha, a més hi ha una sensació com que està molt separat, segregat de Bellaterra, com si fossin dos pobles diferents, no? Quan realment tenim el mateix àmbit i podem col·laborar molt més, tant a nivell d'associacions veïnals com amb tot. Llavors sí que té una sèrie de mancances concretes, també en l'àmbit de la seguretat, de la neteja, el tema de les escombraries és dramàtic, el tema dels botellots també és dramàtic, allà al Turó de Sant Pau sí que hi volem agafar molta consciència. I, de fet, el número 1 de la nostra llista, que és en Norman Portell, és del Turó de Sant Pau. Llavors, sabem que el Turó és una assignatura pendent el fet de millorar. Tant la connexió física, però sobretot, diríem, la cultural. I els altres, com Terranova i així, hi ha especificitats també, com per exemple la proximitat de l'abocador, el risc de l'abocador, que està allà, que ara està aturat, però ja és un risc. El de Can Fatjó dels Hurons. El de Can Fatjó dels Hurons, que també en el programa diem que estem en contra, que a vegades algú ens està volent dir que nosaltres no hi estem en contra. Ho posa al programa. Estem en contra d'aquest abocador, perquè és un risc molt gran i allà s'hi poden fer utilitats molt més sostenibles, com per exemple, no sé, posar-hi plaques solars si és que es fa, o un altre element que sigui més d'acord amb el que ens toca ara, que és anar a lluitar contra el canvi climàtic. Això ens toca molt. Ara, quan parlava del Turó de Sant Pau i la relació amb el nucli central de Bellaterra, gairebé li estava sentint parlar de Bellaterra i l'encaix amb el conjunt del municipi de Cerdanyola. És reconduïble la situació? Històricament no ho ha sigut gairebé, una miqueta. Va haver una temporada quan es va aconseguir la MD, que ja va ser una fita important, després del frustrat primer intent de segregació poderós dels anys 90. Després, la MD actual, amb gent per Bellaterra al davant i Ramon Andreu al davant, van intentar-ho també el 2015 i el Parlament va dir que no. Ara, el tema de Sant Cugat, que es comenta molt, doncs, efectivament, la majoria de bellaterrencs pensa que amb Sant Cugat estarien més ben tractats i que tindríem un conveni millor. I penses, bueno, si Sant Cugat té els barris, no els barris, ojo, el centre de Sant Cugat arreglat, potser doncs, Bellaterra també ho voldrà fer el mateix. Bueno, és una opció, però nosaltres, com que som molt pragmàtics i veiem que amb Cerdanyola aquest últim govern, quan jo com a Unió de Veïns he tingut contactes tant amb l'alcalde, el senyor Cordón, com el David González, que també porta els temes de Bellaterra, doncs, bueno, tenen com assumit que o amb Bellaterra fem coses o acabarà o anant a Sant Cugat o a Sant Quirze o independència, que tant de bo aconseguíssim això, que és el que els fundadors de Bellaterra als anys 30 van pensar que seria per lògica i que encara no s'ha produït. Aleshores, potser jo he notat també que si aquest Ajuntament es manté i amb el suport de Junts com han tingut i alguna altra força, si Esquerra entrés, perquè també vol una mica ajudar a Bellaterra, està clar, tant Junts com Esquerra, com altres partits, però jo parlo d'aquests dos, també ho volen. Aleshores, la situació, tot i ser complexa, crec que podria estar prou madura per avançar una miqueta. I si després, el de Sant Cugat, que hi ha una comissió que treballa i que el que demanem és que treballi, però que treballi transversalment, no que vagi només vinculada a un partit, perquè no, és de tots, els que acceptem les majories. Considera que ara la comissió de la plataforma de Bellaterra-Sant Cugat està massa vinculada a un partit, a Gent per Bellaterra? Bueno, Gent per Bellaterra se l'ha agafat com a eix central de la seva campanya, quan en realitat a la comissió, la mateixa vicepresidenta, que és la senyora Xus Corellana, està amb nosaltres, és la meva suplent i número 2 de la llista, que ho havia sigut fa 4 anys en la de Gent per Bellaterra. Fa 4 anys era la cap de llista de Gent per Bellaterra. Sí, però bueno, ara s'ha convertit. Va presentar la dimissió amb crítiques contundents per la relació amb Ramon Andreu. Sí. No, i és una persona molt exigent i molt crítica en general. I està clar que molts inclús de Bellaterra endavant, han signat per anar a Sant Cugat, està clar, perquè ho veuen que teòricament
i que és veritat que hi ha molt més vincle cultural i de proximitat emocional, en general, i de comerç, i de moltes coses. Però nosaltres pensem que hem de ser pràctics, això pot anar per llarg, i ja ho veurem, perquè és molt fàcil que al final la Generalitat faci com va fer quan va aconseguir molt suport al ser independents, molt més suport que aquest d'anar a Sant Cugat, i s'ho va carregar. I s'ho van carregar partits com Esquerra i Junts, que van votar en contra, molt independentistes respecte a Madrid, però gens respecte a Bellaterra, els dos. Aleshores, ara què passarà? Què dirà Sant Cugat? Què dirà Cerdanyola a l'hora de la veritat? Què decidirà el Parlament? Si es veu i s'atén que Bellaterra realment necessita un canvi i que la via passa per Sant Cugat, no tant per la independència, perquè no volen més municipis independents, doncs vinga, llavors amb Sant Cugat, per atenció, jo he viscut 20 anys a Valldoreix, i sí que vaig veure la millora, vaig viure la millora que hi va haver quan el senyor Recoder va arribar a Sant Cugat, va ser així. Però ara es queixen molt, i a la Floresta es queixen moltíssim, i a segons quins barris es queixen moltíssim també. Llavors és qüestió de, veure com ho fem això, i si es pot fer i millorarem, bé. Mentre no es decideix al final què passa amb aquesta possibilitat, amb aquest projecte sobre la taula de la segregació municipal i l'annexió a Sant Cugat, vostès el que diuen és que s'ha de jugar amb les cartes que hi ha sobre la taula, i en aquest cas, ja que parlava de Valldoreix, apostar per un conveni a l'estil de Valldoreix? Sí, home, és que estaria molt bé, és una bona referència. Jo hi vaig viure i he vist com tenia allà a Valldoreix una MD petiteta, al costat de precisament el Vall d'Or, que és on em vaig casar, i ara tot allà, aquell restaurant i tot el que era el Vall d'Or, ara són les oficines de la MD, i de no tenir el tema de seguretat traspassat, ara té una part, i una patrulla fixa allà, ara té el tema de llicències, ara té el tema d'escombraries, d'enllumenat, té moltes coses que creiem que també Bellaterra. Però hem de demostrar, i ben aviat, i això potser seria una de les coses que també, no sé si seria la primera, però ben aviat, que gestionem bé les coses. Perquè hi ha una mica la sensació a l'Ajuntament de Cerdanyola, i això li poden dir els de l'Ajuntament, jo ho dic perquè m'ho comenten, que tampoc es gestionen prou bé les competències que ja tenim, com cultura, com esports, que es fa de mínims. Esclar, si tu no demostres a l'altre que el que tu tens de competència ho fas molt més bé perquè estàs pròxim, perquè ets eficient a l'hora de treballar, perquè tens un plus respecte al que està allunyat, si això no ho demostres clarament, tampoc es refia massa. I aleshores hem de fer les dues coses alhora. Gestionar, que es noti de seguida que el que tenim, que també és cultura, esports, espai públic, se li nota que té una embranzida, si no, i mentrestant ja anar parlant, més competències, perquè veus, això ho gestionarem millor encara que vosaltres. I vosaltres estaríeu mal de cap. I quines serien les competències aquestes que voldria afegir al conveni? Home, aquestes que dèiem ara de seguida. El tema escombraries poder estar més... Encara que agafem servir la mateixa empresa, perquè després hi ha acords, però lligar-ho més bé. Després, el tema de l'enllumenat, també, que això ja es vol fer i està aprovat, però va a un ritme esferidor. El tema de tenir, segons quines llicències també d'obra menor. El tema, ja sabem que el tema urbanístic no ens el deixaran, perquè aquest és sagrat, com aquell que diu, però almenys tenir-hi més força, també. És anar cap aquí, Hi ha algunes d'aquelles qüestions que sempre parlen els bellaterrencs, i especialment els seus representants, tant veïnals com els representants polítics, i si hi ha un tema que surt sempre és el consultori mèdic. Per això no és una decisió de l'MD, ni tan sols és una decisió municipal. Com pensen aconseguir aquest consultori mèdic? Perquè és una mica també extrapolable el que passa amb Cerdanyola, amb l'Hospital Ernest Lluch, que tothom diu que s'ha d'aconseguir l'Hospital Ernest Lluch, tothom està a favor, però després l'Ajuntament té les competències que té. En aquest cas l'MD també té les competències que té. Què és el que farien? Com pensen fer aconseguir aquest punt mèdic, aquest consultori mèdic? Bé, aquí jo no soc el més expert, pràcticament la més experta és la Xus Cornellana, que la tenim ara nosaltres, que és metgessa i que està darrere aquest tema des de fa molt, ja quan estava també com a vocal, ara també, perquè estan a la comissió, dintre de la Unió de Veïns també, i dintre de la taula cívica també, i sempre està darrere i és la que en sap més de tots nosaltres. I té confiança.
I té confiança perquè considera que tenim la raó de que 103.000 habitants, quan hi ha una pauta general a tot Catalunya, que és cada 1.000 habitants hi ha d'haver-hi com a mínim un consultori mèdic, i que estem demanant un consultori mèdic, ja no estem amb allò del CAP, tenir un CAP, no? Com va començar la campanya de fa 8 anys, gent per Bellaterra i el Ramon, que ja el teníem, que van fer el forat i tot, ja allà al club, a la zona que aniria al CAP, i encara estem igual. Però sí que un consultori mèdic, encara que sigui una infermera per posar injeccions, sí, hi ha un metge, però algú que el CatSalut acabi facilitant-ho, que veiem amb l'Ajuntament, que òbviament entenem també que l'Ajuntament té mancança de professionals mèdics i que enviar-ne un a Bellaterra li costa, el CatSalut vol que ens enviï a Cerdanyola el seu, bueno, és una mica complicat, però amb perseverança i jo crec que paciència una mica i sobretot seguir insistint sense litigar massa, però sí explicant, confiem que s'acabi tenint. Hi ha confiança, hi ha confiança. Parlant d'equipaments, diuen que volen treure l'MD, les oficines de l'MD del centre cívic. Per què? I on les pensen posar? Bueno, sí, no, pensem perquè si hem de potenciar molt la cultura, les associacions i les entitats, allò ha de funcionar com un centre cívic. Ara no, ara fins i tot se l'ha batejat com l'edifici de l'AMD, quan va néixer i es va concebre com un espai de centre cívic. I ara sí, s'hi fa unes exposicions, però està infrautilitzat si realment les entitats i les associacions i l'AMD mateixa activa molt la cultura, l'esport i tota una sèrie d'activitats. Llavors, seria bo separar-ho. I què faríem? On te les posaríem? Clar, no ho tenim encara resolt, però des de l'espai aquest del club, que potser estava reservat pel CAP, que per fer un consultori mèdic en poca cosa tens, a lo millor ja hi caben unes oficines. Si no, amb Ferrocarrils de la Generalitat, que hi hem parlat i que volen també, tenien un projecte que ara no en parlen gaire, però Ferrocarrils volia que els espais que tenen a les estacions s'impliquessin més amb el poble també, que poguessin haver-hi. Doncs imagina't allà que pots posar un parell de mòduls d'aquests ben eficients, ben sostenibles, d'emissions zero, i que allà hi puguis tenir unes oficines ben a prop de la gent, amb el seu servei d'atenció al bellaterrenc, amb les oficines allà, doncs seria perfecte. I una cosa és el centre cívic on hi ha un professional nostre que controla que els horaris, l'obertura, tancament, que es faci servir bé, i dones vida en aquella plaça també, en la plaça Maragall. Molta més vida de la que té ara. Un altre dels projectes que tenen és el destí de la masia de Can Jeroni Martí. Sí. Diuen que per al poble. Per al poble per fer què? Aquest és un tema una mica complicat. De moment, el que sí que sabem, de l'última reunió que vaig tenir, encara estan a la Unió de Veïns amb urbanisme de l'Ajuntament de Cerdanyola, era que això ja estava feta, el que és l'expropiació ja està feta. El que s'està és el que se'n diu de ocupació, perquè la gent que encara hi és en allà o visquent o fent una feina en aquelles instal·lacions i en la masia mateixa, que hi ha un senyor que hi viu i que controla tot allò del pàrquing de caravanes i tot això, doncs bueno, que no pots dir, miri, vagi-se'n. Això s'ha de fer amb un procés també. Però que quan acabi aquest procés, això serà a l'Ajuntament per passar-ho com a espai públic a l'AMD. Aleshores, esclar, si ens ho passen per dir, mira, però sense ni un duro més, aquí està, això, òbviament, és allò un regal enverinat. Per tant, haurem de parlar. Què passa? Podríem posar-hi ja el casal del poble? Bueno, potser sí. En lloc d'això que deia jo, seria una altra opció. Què s'hi pot fer? Ja tenim pendents a l'arxiu de Bellaterra, que és una que vam estar a punt de posar en el primer pis de l'edifici de l'estació. I quan es va assabentar d'això, Ramon Andreu i gent per Bellaterra van córrer a Ferrocarrils a dir que no, que ho volien ells per una biblioteca i que eren primer, ells i la Diputació que els donava suport. I ens ho van matar quan estàvem a punt de signar el conveni ja, per posar-hi allà l'arxiu de Bellaterra. Amb la Unió de Veïns, entenc. Amb la Unió de Veïns. I això va ser un dels punts d'aquests que ens va doldre, s'ha de dir. Aquí potser teníem aquest espai per posar l'arxiu, que no serà un arxiu físic, serà un arxiu més informàtic, però també físic, perquè no, si tens prou espai. I pots fer-hi allà també algunes exposicions, deixar el centre cívic per fer activitats de la gent, de cultura més viva, no exposicions fixes en allà, que gairebé fa por que no les malmetin si van allà alguns que fan un altre tipus d'activitat. Doncs vinga. I ara això sí, s'haurà de retocar i rehabilitar mínimament,
però pot ser un espai molt maco per fer-hi aquest tipus de coses, i a més estàs a prop del Tour de Sant Pau, estàs fins i tot per Cerdanyola, que allà hi té el cartell de Ciutat del Coneixement, posem-hi coneixement allà també, de moment. Abans deia que quan parlaves amb un vellaterrenc que el primer que et deien era el del consultori mèdic. Hi ha un altre tema que també surt cada cop que hi ha una reunió veïnal allà, per exemple, al centre cívic a la seu de l'AMD, i és el tema de la seguretat ciutadana. Fins a quin punt els hi preocupa aquest tema? No, sempre, aquest és etern i és de les primeres preocupacions, si no la primera de tothom, perquè a Bellaterra doncs, hi ha una certa desprotecció, donat que són cases unifamiliars, i que per els lladres és relativament fàcil, salten i s'hi posen, si sona l'alarma van ràpid i van a buscar diners, joies i poca cosa més, però amb això ho fan i malauradament sí que va haver-hi una certa aturada per la pandèmia, però ara ja ha tornat a pujar i cada 2 per 3. I aleshores la seguretat preocupa molt. Aleshores aquí nosaltres el patrullatge, que se'n fa una mica, al dematí passa un cotxe de la policia local i a vegades al vespre, diuen, però notem que és justet. I després, la figura dels agents cívics, que no són de policia, no són de seguretat, però vulguis o no, tenen una llumeta a dalt, si es passegen, fan un efecte dissuasiu també. I sobretot que si algú nota per allà algun element cívic, més que de seguretat, que llavors has de trucar a la policia, això està clar. Però recuperar com van néixer els agents cívics. Els agents cívics van néixer per precisament tenir tu accés directe, per si veies alguna cosa que et preocupava, no només de seguretat, sinó d'incivisme, bàsicament, que per això és. Els trucaves, ara no, ara has de trucar a Cerdanyola. A mi em va passar l'altre dia, vaig veure que amb un veí estaven tallant un arbre preciós, i vaig pensar, doncs, aquest arbre tan maco, tallant-lo, ja tindran el seu permís i tot plegat, perquè és un veí que a vegades ja ha fet coses irregulars. Vaig intentar parlar amb els agents cívics i va ser impossible, perquè a Cerdanyola em van dir que aquí el que s'encarrega avui no hi és, està de vacances. No tenim manera. Van passar 2 dies sense poder contactar-hi. Això és el que no pot ser. Abans, quan fa 4 anys que es van aprovar, van guanyar les eleccions, gent per Bellaterra, amb el tema dels agents cívics, que tenies accés directe, tenies un mòbil i et sortien ells, o una persona que sí que tenia accés amb ells. Això és el que volem recuperar. Més accessibilitat i que tornin a passejar-se més per ser més dissuasius. Una altra de les qüestions que sempre es parla és la problemàtica del trànsit, molt especialment per les escoles que hi ha dins del nucli de Bellaterra o al seu voltant, però també pels cotxes que fan drecera entre autopista i autopista passant per Bellaterra. La BB1414, vostès diuen que s'ha de pacificar, però com pensen fer-lo, això? Sí, la B1414 en concret, és una carretera, ara és carretera i de la Diputació. Aquí entenem que això pot passar a ser de la EMD. Teòricament, quan he parlat, estant a la Unió de Veïns amb l'Ajuntament, et diuen que per ells no hi ha cap problema demanar-ho i passar-ho a l'EMD, però que és l'EMD la que no vol. Quan parles amb l'EMD et diu que és l'Ajuntament que no ho demana a la Diputació. Està en un cercle viciós. I crec que el més important al final és poder tenir més control sobre aquesta carretera per realment limitar la velocitat molt més. Ara, tot això està supeditat també al que necessitem, que és un pla de mobilitat global de Bellaterra molt ben treballat, però ben executat al final també. Amb alguns experts, amb els veïns, és un projecte complex, però que està pendent, tampoc no s'ha fet. En aquest sentit, he vist que plantegen que algunes de les vies principals de Bellaterra passin a ser de direcció única. Sí, això ens sembla que ho pot ajudar bastant, i de fet tenim alguns dibuixos. El que passa és que jo, en aquest sentit, potser per la meva condició, també soc enginyer industrial, de professió, i sempre he treballat, a principi, multinacional, s'ha de ser rigorós. Dir, mira, em poso a dibuixar, mira, aquest se li ha acudit això, aquest se li ha acudit allò. Això s'ha d'estudiar molt ben fet. No un estudi d'aquells que s'eternitzen, no. Un estudi ben fet, parlar amb els veïns, que diguin la seva, i quan has escoltat què diuen els veïns, què diu l'expert, què diu l'Ajuntament, què diu la Diputació, que això s'ha de fer per força, no dilatar-ho gaire, i llavors decidir. I si agrada a uns i molesta a uns altres, què és el que passarà? S'haurà d'entendre. Si això desgasta amb un servidor que està allà i resulta que d'aquests n'he fet molts i m'han desgastat en 4 anys, doncs escolta'm, ho lamentaré molt, però jo ho he intentat fer pel bé de Bellaterra, perquè el que està clar
és que hem de pacificar aquesta 1414, igual que Peníscola, igual que el Camí Antic. És un problema de que ens atravessen per tot arreu de mala manera. Parlant de qüestions urbanístiques, fa poc s'ha aprovat de manera inicial el Pla Director Urbanístic Metropolità, el del conjunt de la zona metropolitana, on evidentment està Cerdanyola i per tant també està en Bellaterra. Vostès plantegen que des de l'MD es facin al·legacions. En quin sentit? Bàsicament tenim un problema essencial a Bellaterra també, que és el del relleu generacional, que en diem. És a dir, hi ha cases grans, finques grans, que la gent, quan arriba a una certa edat, intentar passar-ho als fills és molt difícil, perquè és molt gran, la casa sol ser gran, la finca sol ser gran, els costos són enormes i no se'n poden fer càrrec. Què s'està fent ja moltes vegades? Doncs aquesta casa la divideixes en dos, i així és una part del fill i la part dels pares, que nosaltres el que volem és tenir l'opció de poder convertir les cases en bifamiliars. Opció, no vol dir que obliguem a tothom, però tenir aquesta opció. I això regularitzaria el tema que s'està fent de forma alegal o il·legal, diguem, però que sabem que s'està fent, i ho sap tothom, i sap l'Ajuntament també, i permetria que llavors, on hi ha dos IBIs, on hi ha un IBI, hi hagin dos IBIs, i amb aquest tema hi ha un fill, o pots llogar aquell tros. És una unitat igualment amb una sola entrada, amb una sola piscina, no cal que canvi tot. Pots tenir com una zona comunitària, però que tenen dos famílies, bifamiliar. Això és algo que hi ha molta gent a Bellaterra que ho vol i que li preocupa. I és algo que ho hem traslladat a l'MD, ho hem traslladat a l'Ajuntament quan estava jo a la Unió de Veïns. Perdona, que aquí moltes vegades hi veus que jugo amb el meu passat recent de la Unió de Veïns, però esclar, també forma part de l'actiu que ofereixo al poble, jo ara. I això doncs es va voler fer un estudi urbanístic que volem revisar, com haureu vist també en el programa que ho diu, que és l'estudi que es va fer, i que només es limitava a a 3 zones de Bellaterra poder fer això, la resta no. I això no ens soluciona el problema, pensem. Urbanísticament hi ha un tema que no afecta pel territori a l'MD, al territori que està vinculat a l'MD de Bellaterra, però sí per proximitat sí, que és el tema del centre direccional de Cerdanyola. Els preocupa com s'està portant el tema? Ens preocupa que hi hagi tants habitants més en el centre direccional també vulguin utilitzar Bellaterra com a drecera. Això sí que ens preocupa. Ens preocupa. Aleshores, esclar, com acabarà tot això? I més que res, que aquí hi ha un fantasma pel mig, que és la famosa Interpolar, que el PDU la deixa. I esclar, això ens preocupa perquè si aquella Interpolar, que de fet la part de Sant Cugat, la part de Sabadell ja gairebé està feta, només falta la del mig, que és la nostra, que és la que no volem que es faci, perquè allà hi tenim el camí verd i volem que sigui un espai verd i que no es passin tants cotxes per allà i el soroll i el que suposa. Perquè l'Interpolar el que fa és enllaçar la AP7-B30 amb la C58, per entendre'ns. Sí, per entendre'ns, més o menys és això. Passant per allà des de Can Sant Joan de Sant Cugat fins a on hi ha la gran rotonda. Clar, això, què passa? Que hi ha aquest perill, no?, de que ressusciti degut a això. I llavors, doncs, com es troba la solució? Això ens preocupa perquè no s'ha parlat prou amb nosaltres a Bellaterra. És un dels temes que amb l'Ajuntament s'ha de parlar molt, perquè si acaba afectant d'una manera d'aquestes, de moment sembla que no i tots confiem que no. Però no sé si s'ha aprofundit prou i per tant és una de les preocupacions que tenim, sí. Una de les qüestions que tradicionalment ha enfrontat, per dir-ho d'alguna manera, la Unió de Veïns amb l'EMD ha estat el tema de la Festa Major. Tradicionalment la Festa Major l'organitzava la Unió de Veïns, quan es constitueix l'entitat municipal centralitzada passa a organitzar-lo l'EMD. Vostès sempre s'han queixat de que caldria que les entitats ciutadanes tornessin a tenir el comandament, per dir-ho d'alguna manera, de la Festa Major. Entenc que és això també el que diu Bellaterra Endavant, no? Sí, diem això i molt clarament, perquè trobem a faltar molt el que havien sigut les festes majors, aquestes amb molta participació, sobretot del segment més jove, que és un segment en el qual se li van treure, diguéssim, el que organitzava quan va agafar-ho l'MD, i des d'aleshores hi va haver-hi uns estibantors molt greus, inclús perquè van venir Mossos, va haver-hi algunes persones que han tingut, diguéssim, van ser detingudes, inclús alguns joves de Bellaterra, de forma, nosaltres pensem que exagerada, i que ja els hi ha quedat com una mica d'expedient amb això.
Què passa? Que aquesta capa de joves, que ara ja també han crescut, ja s'han fet més granderes, però han abandonat. I els nous joves d'aquesta edat, que és al voltant dels 20 anys, de 20 a 30 o 35, doncs s'han absentat molt de la festa major, no se la consideren seva, perquè no organitzen res, no se'ls ha implicat prou, i això és una llàstima, perquè això era l'element cohesionador més gran que teníem. I ara ha perdut força. Per tant, volem recuperar aquest element cohesionador clau que era. El dia 28 sabrem el nom del president o presidenta de... No, president, perquè no hi ha dones. Estava pensant jo dels sis candidats... Ja ho han criticat, ja també. Els 6 candidats són homes. Sabrem el nom del president de l'MD, però no sabem encara com exactament es conjumina la junta veïnal de l'MD, que al final és el ple de l'MD de Bellaterra. Un plenari en el que sempre ha estat majoritari, amb majoria absoluta gent per Bellaterra. Això podria canviar en aquestes eleccions i podria ser que el president, fos qui fos, de l'MD no tingués una majoria al plenari de la Junta Veïnal. Com pensa jugar amb això? Bellaterra Endavant planteja alguna política de pactes o d'acords amb altres forces que hi hagi al plenari de l'MD? Bé, si tota aquesta fase que he comentat abans, que vam fer per trobar un candidat de consens i on vam parlar especialment amb Junts i Esquerra, doncs vam parlar molt d'això, no? I la veritat és que, com que els nostres programes fins i tot són bastant semblants, més desenvolupats o menys, no hi ha molta disparitat, ja ho notarà vostè que és un gran coneixedor i que el felicito, perquè vostè coneix Bellaterra com cap altre periodista, jo crec, que no estigui a Bellaterra. Intento saber de què parlo quan parlo d'alguna cosa. Molt bé, doncs el felicito, vagi dit. Aleshores, aquí nosaltres, era un dels altres objectius, no només aconseguir la presidència, sinó aconseguir trencar aquesta majoria absoluta de gent per Bellaterra, perquè estem convençuts que ens entendrem els altres. Hem arribat al final d'aquesta conversa, ens queden un minutet i mig. M'agradaria donar-li l'oportunitat de Josep Maria Riba, el presidenciable de Bellaterra Endavant, per l'MD de Bellaterra, doncs que faci arribar un missatge a la ciutadania que ens escolta. Quin seria aquest missatge que voldria llançar? Doncs jo llançaria un missatge de que nosaltres tenim un projecte per Bellaterra, un projecte en el qual veiem una Bellaterra que, després de més de 50 anys d'encallament i d'inoperància, arrenca un camí que va cap a ser una Bellaterra pionera, una Bellaterra moderna, inspirada en l'urbanisme sostenible. La sostenibilitat és essencial. I on realment els habitants de Bellaterra se'n sentin orgullosos. Ara no. Surten de casa i diuen, ostres, si Bellaterra tingués una urbanització com Déu mana, però en realitat a casa està molt bé, perquè la majoria de gent té les seves cases molt confortables, s'ha de dir, però quan surts a fora trenca això. Per tant, que es vegin emmirallats amb com està Bellaterra i com està anant, perquè sabem que això no es farà en 4 anys, però si hi ha un planejament, si hi ha una línia, si es van fent, encara que sigui trams, perquè es vegi cap on anem, un urbanisme sostenible d'avantguàrdia, del qual Cerdanyola o Sant Cugat o Sant Quirze, o si podem estar sols, ja no diem, ens sentim orgullosos de cap on anem. I aprofitar aquests tants anys d'inoperància, tants anys d'encallament, per dir, ara que ho podem fer, i que aconseguim animar molta gent, i animar també a la Generalitat, i animar els fons New Generation, Next Generation, que ens ajudin a que Bellaterra camini cap on hem d'anar totes les urbanitzacions, que és la sostenibilitat, i que la gent se senti orgullosa de com està el seu poble. Josep Maria Riba, presidenciable de Bellaterra Endavant, moltíssimes gràcies per venir aquí als estudis de Cerdanyola Ràdio. Molta sort la nit del dia 28. Moltes gràcies i un plaer, i felicitats per l'entrevista molt ben preparada. Moltes gràcies. La gestió de la Conca Catalana de l'Ebre. Aquesta setmana també tornen les protestes dels pagesos. En aquest sentit, l'expert en ecologia, Robert Sabé, ha predit avui des de la xarxa que la sequera